I el riu se'n va eixir del llit i cobrir la ciutat d'aigua, fang i destrucció i escampar la mort per places i carrers. La ciutat torna a alçar-se sobre aquell munt de deixalles, superar la prova i continuar endavant. I com sovint passa a esta terra, la ciutat oblidà massa pronte. Oblidar aquelles 99 vides arrencades dels quefers del dia a dia, 99 futurs per sempre perduts, 99 ànimes llançades al cel. Torna a recordar, ciutat, ciutat dinàmica que tants has canviat, ciutat presumida que tant t'has enlluernat, ciutat orgullosa que tant has crescut. Recorda sempre amb dinamisme, afany de superació i orgull que ara fa 50 anys tastares la desgràcia en forma de riuada, t'alçares amb nova força, però qui és fort i vol ser savi també ha de ser humil. Mai no ho oblides. Na Jordana, en nom de tots, vol donar un bes al cel, a la capacitat del poble valencià per a superar catàstrofes i adversitats. Ya me gustaría a mí ser ahora una albañil encima del andamio y que usted pasara por la calle y entonces yo le gritara: ahí va Carmen Sevilla, hay personas que han nacido para hacer felices a los demás.
nombre de la Jordana, muchas gracias por responder a nuestra invitación. Y en nombre de nuestro barrio, nuestro agradecimiento por todo cuanto hicimos. Importante de mi vida. Esto es lo más importante de mi vida. Nunca jamás en la vida olvidaré esto. Y espero que nunca ustedes me olviden a mí, porque me habéis dado mucha felicidad y tengo que agradecérsela a ustedes toda mi vida. De verdad. Tiene caracteres apocalípticos. Millares de familias medios de trabajo, destruidos pequeños y grandes comercios.